Ara hi ha una fase d'aquest boss, Martí, que si fot el d'olla de foc, ja t'avisarem. Tu t'has de quedar quiet. Sí, no el mogui. No, primer de tot separar-te del tanc. Primer de tot separar-te del tanc i després no moure't. Sí, però no sé si tenen temps de provar. I no l'he apretat, s'ha tirat. Vale, Martí, separa't i no apretis res. No moguis, no moguis, no moguis, no moguis! M'has dit separa't. I després t'he dit no et moguis, no et moguis, no et moguis molts cops, Martí. Separa't i després dit no et moguis, no et moguis, no et moguis. I vas tirant. Per cap on havia d'anar? El lloc, no et moguis és quedar-te quiet, Martí. Per algo dic no et moguis. Tu et separes una mica del resto i llavors... Sí. Ja està. Crea les glòries i arribaré fins a casa teu. I després el trucaré i baixes i ens anem allà. Tu ja ens esperarem. Vale. És que si l'operació fos a les 12:30 hem d'estar aquí abans. No, així podem agafar abans. Vale, farem això, Vale. Tu, Martí, que ja anaves atacant el rei tota l'estona, Ja t'he vist, Què Apa, Martí, m'ha passat? que no et coneixes la mecànica. No. Doncs, es nota. Què ha passat? Doncs que t'has menjat un garron de la gran flauta. Què havia de fer? Esquivar-t'ho. Però si no m'ha vingut res. Com que no t'ha vingut res? Sí que t'ha No. matat. Un raig d'aquests, un llamp, però com Ah. m'he d'esquivar un llamp d'aquests? Oh, doncs movent-te, per tant T'has de t'ho posar aquí els cantons. Passa que no t'hauria d'haver fet tan mal. Martí, quan faci això, surt davant. Martí, Ara, apreta aquí el DPS que estàs aquí davant. Estaves davant, t'has menjat una hòstia que t'ha deixat. T'has salvat perquè... Nostre senyor... Skill. Quan el DB me diu esquiva, és que s'ha d'esquivar. Esquiva. Sí, Però que estic darrere! Martí, tio, hòstia puta. Esquiva, puto has de seguir de Martí darrere. és mort. Estava darrere el mob. Tu, Martí, que ens fas perdre molt de temps, ho saps o no? Però ho has vist o no? Clar que no, si t'has mort és que estaves davant. No, estava pegant-lo per l'esquena. Ah, Martí, collons. Tordido, què he de fer aquí? Matar els tentacles, esquivar les àrees. Si estàs aturdido és que escriu per forat. Martí! Ah, sí? I Joder, quasi forat. mort. Quasi ets mort. Perquè t'ha cardat el que hi ha la DB. puta popa. T'ha Amb cardat això el és prova. DB. La mare que la va parir just en tiro el CD. Sembla que no pot estar més lluny, no sé. No. M'has distret, mare. Martí! Estava mirant el llum. Has obert el cofre, tu, Martí? Sí, què? El cofre? Sí. Sí, l'he obert.